El Cinto d'Esports Manresa va sumar els 3 punts en el partit que l'enfrontava l'Atlètic Saguntí després de guanyar per 2-0. Això fa que el Cinto d'Esports Manresa estigui a la part alta de la taula classificatòria de la segona divisió de la federació i que encara no conegui la derrota aquesta temporada. A la primera part, el manresà Priego va engaltar un fort xut des de fora l'àrea i va marcar per l'escaire el primer gol del partit. Priego estava satisfet per haver aconseguit trencar el marcador. Sí, molt bé. O sigui, l'equip avui ha fet un partit, crec que molt bo. Hem tingut durant tot el partit el pes i crec que hem jugat molt bé, que no hem patit gaire i l'equip cada dia va millor. Conscients que no podien deixar escapar l'oportunitat, el centre d'Esports Manresa va optar per anar a buscar el gol de la victòria i ho va aconseguir gràcies al gol extraordinari amb xut des de fora de l'àrea, al minut 68, de Noah, que posava les coses de cara al centre d'Esports Manresa. El partit davant de l'Atlètic Saguntí es juga en dissabte a la tarda. És horari poc habitual per al centre d'Esports Manresa, però les graderies presenten un bon aspecte. I és que la setmana passada el propi centre d'Esports Manresa anunciava que se superaven amb més de 500 els socis per poder veure els partits d'aquesta temporada. El proper diumenge a les 12 del migdia el centre d'Esports Manresa torna a jugar al Congost rebent la visita del Terrassa.